Hola, explicarem un acudit. Això diu que era un capellà que anava amb una monja amb un cotxe. El capellà conduïa. Va xerrant. I amb aquestes, que amb la monja li va quedar l'hàbit aixecat i ensenyava una mica de cuixa, una cuixa blanca, tendra, tendra. Oi, el mossèn se l'anava a mirar aquella cuixa. Oi! I en un moment de despiste va per canviar el canvi de marxes i li toca una mica la cuixa. I la monja, la germana, diu: mossèn, recordis del salm número 120. Perdoni, germana, perdoni, però és que la carn és dèbil. Van conduint. Ui, aquella cuixa. Dissimuladament, li posa la mà a la cuixa. Mossèn, recordis del salm número 120. Perdoni, germana, perdoni, però és que la carn és dèbil. Sí, quan ja portava un tros més, la mà allà a la cuixa, aquella home ja no podia. Estava que bullia allò. Mossèn, recordis del salm número 120. Perdoni, germana, perdoni, però és que tinc el dimoni aquí que m'està temptant. Total, descarrega la monja, ella arriba a casa i diu: aviam, què diu el salm número 120? Agafa la Bíblia, és la Bíblia, no, el salm? Sí, agafa la Bíblia i mira, salm número 120. Segueix avançant i arribaràs a la glòria. No, ja està. Adéu.